però és una sentència surrealista, donat que és una sentència més política que jurídica. La prohibició del lloguer turístic no ha solucionat els problemes d'accés a l'habitatge, sinó que se mostra que els preus dels lloguers han seguit augmentant. Entenem que els drets d'aquests ciutadans que voldrien fer aquesta activitat també s'han de garantir. I en aquest cas, l'Ajuntament només se preocupa per una part d'aquesta ciutadania. Els recursos en el Tribunal Suprem són molt costosos i nosaltres, evidentment, no tenim la capacitat econòmica que té l'administració en el servei dels interessos d'uns quants. Aleshores, nosaltres no podrem fer res amb aquest recurs i per nosaltres s'ha acabat aquí el recorregut judicial, no?, d'aquesta impugnació de la zonificació.